Castelló d'Empúries anuncia la 14a Ruta de l'Art. Enguany es farà durant 4 dies, del 9 al 12 d'octubre. Hi participaran 107 artistes d'estils i disciplines molt diverses. Si poso tots els estils, tothom trobem el nostre espai dintre de la ruta. Totes les tècniques de l'art podem conviure juntes. Això és el que em va semblar que per posar la ruta seria el millor. I jo crec que ha donat resultat. Perquè d'aquesta manera molta gent me diu, noi, allà no, aquells no me van agradar, però que allà altre sí. En canvi, el que l'altre no li va agradar, li ha agradat a l'altre. Funcionem així. La ruta reparteix per 14 espais patrimonials de la població. És una ruta de l'art que conserva doncs, les formes, les maneres, el concepte pel qual va ser concebuda, que la gent pugui venir aquí a Castelló d'Empúries a gaudir de patrimoni i sobretot de cultura. Són 17 llocs expositius, cada any va variant una mica això. Recordem-ho, espais privats i espais públics, hi ha aquesta combinació. La Ruta de l'Art coincideix amb Empúria Tapes, dues propostes complementàries per als visitants. Pensem que són molt complementàries i que la gent pot gaudir del municipi doncs, tot mirant la Ruta de l'Art i gaudint de la gastronomia local amb les tapes. La imatge del cartell d'enguany és un oli d'all de Mauri que se sortejarà entre els assistents a la Ruta de l'Art que comprin butlletes de col·laboració al preu de 2 euros.